anys són molts anys, són massa anys, sobretot perquè fa 15 anys que ens furtaren una part de cadascú de nosaltres, una part que mai irremediable i desesperadament podrem recuperar i que ens deixa nus davant la certesa de que el món que ens envolta és moltes vegades injust, cruel i miserable. Fa 15 anys que uns criminals vils i covards ens deixaren sense el nostre company, amic, fill, germà, Guillem Agulló i Salvador. Només tenia 18 anys, era massa jove perquè li cegaren una vida completa, com també feren amb els seus amics i la seva família, Carmina, Belén, Carme i Guillem. Ells són les veritables víctimes d'aquest fracàs que alguns volen anomenar democràcia. Nosaltres li oferim tota la nostra estima i el nostre cor, perquè sense ells el somni no seria possible. Maleïda data fosca d'abril de 1993 i maleït aquell fos racó del poble de Montanejos on un grup d'espanyolistes neonazis organitzats compliren amb les ordres dels boixins de la justícia, de la tolerància i de la llibertat. Compliren amb les directrius d'un estat i un sistema que volia i vol tancar ferides passades amb cal viva sobre els nostres companys, la nostra història, la nostra memòria. Avui, 15 anys després, cal continuar cridant ben fort que aquell va ser un crim polític i d'estat, que va comptar amb la complicitat i justificació de polítics feixistes, de periodistes feixistes i de jutges feixistes. I aquest crim mai els faran callar mentre no aconseguim reparar la memòria de Guillem amb justícia i veritat. La mateixa justícia que ens ha mancat pels milers d'assassinats i represaliats pel franquisme i pel franquisme actual. La mateixa justícia que els manca a Miguel Grau, a Davide, a Martí Marcó, a Roger i a tants altres invisibles per institucions i governs. La nostra tasca avui passa per recordar i lluitar per la memòria dels nostres companys, però cal ser ben conscients que el millor homenatge que els podem oferir és el de recollir el seu testimoni de combat aferrissat per unes idees, per uns valors de justícia i llibertat, d'emancipació i solidaritat, de defensa d'una terra, d'un poble maltractat com a nació i explotat com a classe. Una lluita, en definitiva, antifeixista i solidària. Aquesta lluita es fa més necessària encara en aquests dies en els que el feixisme i el nazisme reviscolen més que mai, amb agressions, bombes, atacs i pallisses, feixisme amb cara i ulls, amb partits legals per al sistema com són Espanya 2000 o Aliança Nacional, partits que compten amb militants tan inofensius com José Luis Roberto o Pedro Cuevas, assassí material del Guillem. Partits i grups que malauradament aprofiten la impunitat que els ofereix policia i jutges en el seu camí d'odi i violència. No podem perdonar, no hem d'oblidar, perquè a Guillem el mataren per ser independentista, antifeixista i anticapitalista, per ser un maulet a un estat on eix és un delicte amb una condena massa cara. Odien allò diferent a ells, odien els anhels i els béns de rebeldia i dignitat. Nosaltres estimem tot el que això representa. Tant de bo Guillem poguera estar avui entre nosaltres, al seu poble, a Burjassot, i tant de bo poguérem esborrar del nostre món totes les idees i persones que escampen el seu fastigós tuf a intolerància, racisme i feixisme, i tant de bo no haguérem de temer l'alba del dia amb la nit més llarga, la nit del maleït Vall de Morts. Han passat 15 anys ja, però poden passar 20, 25 o 100. Guillem sempre serà ben present al nostre cap i al nostre cor, a la memòria d'aquest poble rebel i digne que resisteix a la rendició. Eixa és la nostra tasca, la responsabilitat de tots nosaltres, continuar mantenint viva aquesta flama de llibertat perquè mai es trobe sol, perquè aquest no siga el darrer somriure. Guillem Agulló!